Comença un nou dia. És l'hora d'esmorzar. Ja està. Sortirem o no sortirem? Sí. La neteja, fer esquits... Tot servei voluntari. Senyora, si no... Voleu un cop de mà? Bueno, Carme. Tot net i a punt. Me las fijamos. Enemigo. Ay, madre. Noche. No, pero esta la tengo yo que llevar. Amb ella. Es posi en el segon plec per l'obra de sort, eh? Sí, cada any se Això ens ho fan cada any. Oui, bon, c'est bon. Todo el rato. Ana! Que quieres censo també? El servei mèdic, sempre pendent de qualsevol necessitat. No, el eléctrico. No le hacía sin masaje. I arriba la missa de comiat i d'acció de gràcies a l'esplanada. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Déu envià l'àngel Gabriel a un poble de Galilea anomenat Natzaret per dur un missatge a una noia, i el nom de la noia era Maria. La seva resposta generosa a la proposta de l'any. La pròpia situació, de manera que la flama de... El Senyor sigui amb vosaltres. La pastoral d'aquest any, com sabeu, cada any Lourdes té molt interès de centrar una mica el tema de les peregrinacions, i aquest any és el tema d'un signe, amb el signe potser més important, que és el signe de l'aigua. L'aigua que no es tracta d'una aigua miraculosa que fa miracles i que seria com una mica un fetitxe, sinó que és una aigua que vol significar i significa el baptisme. Ja la Bernadeta, quan li van preguntar si aquesta aigua era miraculosa, deia: si no ens convertim, si no tenim fe, aquesta aigua és del més normal del món. Jo penso que això ho hem de tenir en compte. Està bé que n'agafem, evidentment, està bé que ens hi rentem, que en bevem, però sempre recordant
que ens demana un compromís, el compromís de la conversió, i fa referència per això al nostre baptisme. I a més és una aigua que ens parla de compartir, és una aigua que és per tothom, ningú la paga, se'ns regala, una mica per aprendre també que el nostre baptisme, la nostra fe, és gratuïta i l'hem de donar gratuïtament. Hem de ser portadors d'aquesta aigua que hem rebut, que és la fe, d'aquest baptisme que hem rebut, que ens compromet a ser deixebles de Jesús i portar-ho als nostres pobles, a les nostres comarques, a partir de les delegacions, dels moviments, de tot allà que nosaltres durant l'any hi fem vida. Venir a Lourdes només i fer un esforç de viure la fe aquests dies seria poca cosa. Ens cal venir a carregar piles, agafar l'aigua del compromís i saber-la portar allà on nosaltres hi fem la vida de cada dia, aquesta vida tan senzilla del carrer. Em sembla que això vol ser una mica el resum del que pretén aquesta pastoral d'aquest any, el signe de l'aigua.